Bona tarda. Benvinguts, benvingudes. Per nosaltres, l'Institut d'Estudis Catalans, sempre és un goig i una festa la presència o l'entrada de nous membres, de noves membres a l'Institut d'Estudis Catalans. Com també ho és el fet que aquests membres que ja han estat elegits des de l'any 2021 llegeixin el seu discurs d'entrada. I avui li toca a la Mònica Terribas. Per què ens agrada que entrin nous membres a l'Institut? Perquè és una aportació de nou coneixement, de nova disposició, al servei de la institució i de nou entusiasme d'adhesió als principis d'aquest organisme que, com sabem, representa la vertebració de la llengua i la cultura catalana més enllà de les fronteres administratives que hi pugui haver. Aquest discurs d'entrada, com veieu, suscita una certa expectació perquè es tracta de la Mònica Terribas. I no, això no és gratuït. No és gratuït perquè és fruit de la seva intensa activitat professional i de l'èxit que normalment l'acompanyen totes les seves intervencions com a periodista. Jo em sembla que de la Mònica destacaria tres aspectes, t'ho dic sincerament, Mònica. La primera és la preparació, la competència, la intel·ligència. La segona és l'esperit inquiet i renovador. El primer programa de televisió va ser un crac, el que va fer ella. I la tercera és aquesta generositat i caràcter afable que t'acompanya i que et mostres pròxima en totes les relacions. La Mònica no ha tingut mai un no quan se li ha demanat una cosa per l'Institut. És així. I ella, a més, ho diu que no pot tenir un no perquè s'ha compromès amb la institució, cosa que li agraïm. Però és que, a més d'aquest caràcter pròxim, és una persona que té un gran compromís amb la catalanitat i amb el país, que és a prova de bomba. La preparació de Mònica Terribas, llicenciada en periodisme, jo no faré, com em deia el meu amic Jaume Guillemet, no faré d'espoiler, però et prometo que ja m'he llegit el discurs. Llicenciada en periodisme i doctora en filosofia per una universitat d'Escòcia, per la Universitat de Stirling, tracta d'un tema que realment ens té a tots molt despistats, molt desconcertats, que és sobre la informació, la comunicació i el coneixement en el moment present, en una societat que és tan complexa com és la que vivim, en què estem d'alguna banda, d'alguna manera, ascindits entre allò que representa la confusió, la confrontació, la dualitat, una certa esquizofrènia fins i tot, i l'intent de buscar serenitat, reflexió, moments de pausa, per veure com controlem tot això, perquè el problema ja no és trobar-t'hi, sinó controlar-ho. Controlar-ho. Què podem fer? Amb quines eines tenim per poder-ho fer? I jo ho deixo aquí, perquè fins i tot havia fet una mica d'anàlisi de discurs, però no toca. Però sí que et voldria dir, Mònica, que nosaltres no pretenem pas que avui ens portis solucions, però que el que sí que esperem d'aquest teu discurs és que ens aportis elements per poder entendre més la realitat aquesta tan no només líquida, difusa, esquizofrènica, que dic jo, que estem vivint en el món d'avui. I si us sembla, passo la paraula a Jaume Guillemet, que és president de la secció de Filosofia i Ciències Socials, que és la secció a la qual està adherida la Mònica. Gràcies, presidenta, membres de l'Institut, presidents i socis de societats filials, família, sobretot, i amics de Mònica Terribas, i assistents tots. Bé, avui és una festa per nosaltres, és una festa per l'Institut, en general, i sobretot és una festa per la secció de Filosofia i Ciències Socials a la qual es va incorporar la Mònica Terribas fa 2 anys. És una tradició aquesta dels discursos de recepció, a diferència d'altres acadèmies que si no fas el discurs no entres, aquí és al revés, aquí entres sabent que faràs el discurs. A vegades algú no el fa, però són benevolents. No és el cas de la Mònica, que és una dona complidora i l'ha fet tan de pressa com ha pogut. Pels que coneixeu menys la casa, l'Institut té 5 seccions, hi ha les més conegudes, sobretot la filològica, que és l'autoritat lingüística, l'històrico-arqueològica, que és de les primeres, juntament amb la de ciències, que va ser després de les ciències es va dividir en ciències biològiques i en ciències i tecnologia.
I, encara que sembli estrany, la secció de Filosofia i Ciències Socials, que és la més jove, els seus membres pertanyien originalment a la de Ciències. Ciències també socials, lògicament. Dit això, la secció de Ciències de Filosofia i Ciències Socials neix en un moment important, un moment que aquest país segueix havent-hi una estructura autoritària, però que la societat està molt viva. Estic parlant de l'any 68. Quantes coses passen l'any 68? Doncs bé, hi ha l'origen d'aquesta secció. I aquesta secció està formada per 28 membres numeraris de... són 7 àrees, 4 per 7, 28. A vegades, quan no me'n recordo quants som, multiplico 4 per 7, 28. Dret, economia, filosofia, lògicament, geografia, pedagogia i psicologia, sociologia i ciències polítiques i comunicació i antropologia. Aquesta és l'àrea a la qual pertany la Mònica Terribas i pertany també el seu replicant acadèmic, en Josep Maria Jesús, i fins i tot hi pertanyo jo, vull dir que som una simbòlica majoria a les primeres files d'aquest acte. En tot cas, hi ha 9 societats filials de les 27 de l'Institut que estan escrites a la nostra secció. Alguns presidents o expresidents i socis els veig aquí a la sala, cosa que em plau molt, i les societats filials són el que en diem nosaltres l'expansió, el contacte real de l'Institut amb la societat, perquè els acadèmics som elegits per cooptació, a la vella manera, i les societats filials, en canvi, ens acosten a tots els sectors professionals i ciutadans. És una festa, per tant, és una festa acadèmica. La Mònica Terribas va ser admesa en el ple de l'Institut del 3 de juny del 2021 i la norma és aquesta, que es prenguin una mica de temps per fer una aportació important. Això no vol dir que no hagi fet aportacions prèvies. Si mireu a internet al portal de publicacions de l'Institut, hi ha una revista que es titula Revista Catalana de Ciències Socials, Catalan Social Science Review, és una revista bilingüe, i en el número 1 hi ha un text de la Mònica Terribas que sobre, atenció, no semblarà estrany, el català a l'audiovisual. Va ser una aportació que va fer en un ple de la secció i aquesta revista, entre altres coses, recull aquestes aportacions. Bé, avui ens fa una aportació major, una aportació notable. Jo també l'he llegit, naturalment, per raó de càrrec, i li vaig dir d'entrada que això està molt bé. El títol és molt interessant i abans de donar-li la paraula voldria fer notar encara una altra cosa, i és que la pandèmia va interrompre moltes coses i nosaltres no fèiem un discurs de recepció en aquesta sala d'ençà de març de 2020, és a dir, una setmana abans de la declaració de la pandèmia. Posteriorment, doncs, vàrem sobreviure amb el Zoom i totes aquestes fórmules i hem fet 2 discursos de recepció a les universitats de les Illes Balears i la Universitat de València, perquè hi ha el costum que aquells membres de l'Institut que entren poden triar de fer la seva lectura del discurs o bé a la seu de l'Institut o bé a les ciutats on resideixen. I en aquest cas, doncs, hem tingut durant l'any 2022 2 actes com aquests a Palma i a València. Avui recuperem aquests actes aquí i, a més, tinc la impressió que en els mesos que ve en farem uns quants, perquè hem... tothom s'ha posat les piles i estem recuperant el temps. De manera que, dit això, la festa té 2 parts. La festa acadèmica, que és l'important, que és l'alegria del coneixement compartit, val? Que és el que farem ara, i després hi ha una segona part més relaxada de trobar-nos els uns amb els altres, de brindar i de celebrar i de comentar l'èxit de la reunió. Hi ha 2 discursos. Hi ha el discurs que ara farà oralment la doctora Terribas, que és lògicament més curt, del discurs original, escrit i imprès, que podran recollir a la sortida de l'acte. De manera que té la paraula la doctora Mònica Terribas. Benvolguda comunitat de l'Institut d'Estudis Catalans, presidenta Cabré, president Pujol, president Mas, moltes gràcies per ser aquí.
Em sento honorada de compartir amb vosaltres aquest discurs de recepció que vaig començar, com deia el doctor Guillamet, ara ja fa uns mesos, i el vaig titular La transferència del coneixement en l'era del no temps. I recull les inquietuds que m'ocupen en l'encreuament entre la meva reflexió acadèmica i la meva vida professional. Em pregunto sempre com aconseguirem transferir a la societat el coneixement quan la dinàmica comunicativa, pública i privada, està escurçant de manera dràstica el temps de digestió de la informació. Demano disculpes ja d'entrada de les omissions de cites inspiradores que forçosament hauré de fer respecte al text imprès per no fer-vos passar la nit aquí, perquè, com deia el doctor Guillamet, el discurs imprès és més llarg, i ja que m'heu fet la mercè d'acompanyar-me en un dia que per mi resulta paradoxalment gratificant, perquè sempre he viscut la doble condició d'exercir el meu ofici, que és el periodisme, en un constant increixendo de vulnerabilitat respecte als seus principis i mantenir la meva vocació com a docent i com a analista, cosa que m'ha permès intentar minimitzar els riscos professionals que es deriven de les pàgines que us llegiré ara. Abans, però, deixeu-me dir dues coses. Aquesta tarda, aquí en aquesta sala, hi ha les persones que més m'estimo. Per tant, gràcies per ser aquí. Menys una, que és el meu germà, Cristian, que no és aquí, està en una batalla bastant més important. Gràcies per ser-hi. I una altra prèvia. Esdevenir membre de l'Institut d'Estudis Catalans és un honor immerescut que hauré d'agrair sempre a qui em va empènyer a formar part de l'acadèmia. El doctor Josep Maria Casassús, el doctor Jaume Guillamet, el doctor Josep Gifreu i en els meus inicis Manuel Parés i Maiques, que em va vincular a la investigació i em va empènyer a través de la IERI a poder fer el meu doctorat a Escòcia, a la Universitat de Stirling, gràcies al pare i la mare que em van ajudar. Per tant, gràcies també. I al doctor Philip Schlesinger, que us envia salutacions, perquè li he participat, que avui érem aquí, i m'ha donat records per alguns de vosaltres que us coneix. Avui, d'alguna manera, per tant, culmina un cercle que va començar aleshores. Ara l'Institut és la institució que em permet admirar i aprendre de cervells brillants en totes les disciplines i és un honor que me'n deixeu formar part. Agrair també el debat intel·lectual amb la Núria Martínez. Moltes gràcies, Núria, perquè és una exalumna. No hi ha res més satisfactori que tenir de companyes exalumnes, i ella ho és, i m'ha animat molt a fer aquest text, i per tant, gràcies de tot cor. I ara sí, us llegeixo el discurs. He volgut triar unes paraules de l'escriptor Josep Maria Espinàs per encapçalar aquest discurs. Si l'ignorant global reacciona amb una tranquil·la indiferència, el coneixedor parcial és possible que mostri intolerància. El Sergi ahir la nit em va dir: torna-la a llegir dues vegades perquè no s'entén. I jo l'obeiré. Si l'ignorant global reacciona amb una tranquil·la indiferència, el coneixedor parcial és possible que mostri intolerància. Certament la ignorància o el coneixement parcial de la realitat pot ser la pitjor recepta per mantenir un objectiu que de ben segur compartim, que és treballar per construir una societat on el sentit profund del que en diem humanitat governi per damunt de qualsevol altre criteri. L'aparició d'internet i progressivament dels mitjans digitals i les xarxes socials han alterat dràsticament l'acompanyament comunicatiu de l'ésser humà i l'han sotmès a un ritme de digestió comunicativa que ha abandonat la lògica de la seva cronologia quotidiana. Fixem aquesta disrupció com una de les claus per analitzar l'alteració de la transferència del coneixement i la transformació del procés de comunicació. Ingrid Guardiola, en el seu assaig L'ull i la navalla, ens diu: ens regim per la pressa, per l'urgència neuròtica, per l'evidència que quan ens movem a través de la comunicació digital i en xarxa, tots alimentem la xifra del recompte final en l'estadística de l'algoritme. Guardiola situa les claus de la transformació que ha suposat per l'ésser humà la vivència persistent en un món que converteix la nostra interacció en un instrument de reproducció del sistema capitalista neoliberal global amb l'objectiu d'obtenir-ne un rendiment immediat. Les dades, fotografies, pel·lícules, sèries, documentals, les informacions i la manera com nosaltres interactuem amb elles a cada minut són l'energia de la qual s'alimenta el sistema. I el temps és l'accelerador de combustió. Aquestes dades són les que alimenten les grans empreses tecnològiques i els permeten d'experimentar amb les reaccions de l'ésser humà
davant de les seves pròpies inquietuds, emocions i reaccions. Són aquestes dades que l'usuari posa a disposició de les grans empreses les que estan modulant el cervell humà. És per això que quan parlem de quarta revolució, la revolució digital, hauríem de considerar-ne els efectes que se centren, sens dubte, en el cervell com a generador d'inputs útils pel sistema. Dol ara llegir la reflexió que Manuel Castells fa més de 20 anys ja, quan ens advertia a la galàxia d'internet que la dimensió col·lectiva disminuiria perquè la societat en xarxa afavoreix l'individualisme estructural. En només dues dècades, la governança de tot allò que es mou a la galàxia està majoritàriament en mans d'un oligopoli d'empreses pel qual nosaltres hem esdevingut senzillament productes. És el que li cal al sistema, diu Jonathan Crary, per fer rutllar el capitalisme i evitar que l'ésser humà sigui conscient precisament de com la situació de productivitat 24/7 està modificant els cicles biològics. Quines conseqüències suposa això? Byung-Chul Han, a Infocracia, la digitalització i la crisi de la democràcia, un llibre que em va descobrir un altre amic que és aquí, una d'elles, d'aquestes conseqüències, és la incapacitat de fer sobreviure una esfera pública i l'erosió sistemàtica que això suposa per la democràcia. Diu Han, la comunicació digital provoca una reestructuració del flux de la informació, la qual cosa té un efecte destructiu en el procés democràtic. La informació es difon sense passar per un espai públic. Es produeix en espais privats i espais privats s'envia. La xarxa no forma una esfera pública. Els mitjans socials amplien aquesta comunicació sense comunitat. Cap públic polític pot formar-se a partir d'influencers i de followers. Les communities digitals són una forma de comunitat reduïda a mercaderia. En realitat, són commodities. No són capaces de cap acció política. La denúncia del que exposa Han queda avalat per múltiples experiències i experiments contrastats viscuts en les darreres dècades en el món digital que Josep Maria Ganyet dissecciona a La democràcia mor al núvol. Immersos en aquesta realitat de facilitat tecnològica que ens ha tocat de viure i de la qual no ens en podem abstraure, què passa amb el coneixement de l'entorn i amb la informació? Conèixer el que desconeixem requereix temps. No és el mateix conèixer per després reconèixer la realitat que tenir contacte amb la realitat a través de la informació. Ignorar allò que passa al nostre voltant potser ens permet sobreviure, fins i tot amb un somriure, però ens fa indiferents el trencaclosques del món hiperconnectat que tenim. Si acabem vivint en un món on ignorem per voluntat o coneixem a mitges per manca de temps, acabarem construint una societat indiferent al dolor, a les injustícies, als desequilibris, a la desraó i generant la intolerància sistemàtica davant del que ens és desconegut. Això ens condueix a la pèrdua de consciència col·lectiva, d'espais compartits on construir la barmesiana esfera pública que ens enforteix com a col·lectiu. Les dades ens diuen que caminem cap a una defensa individual dels nostres interessos i que la informació que no ens afecta directament camina cap als túnels de la nostra ignorància, una ignorància que ens fa immunes a les preocupacions de l'altre. La desinformació ens condueix a la deshumanització. Però per poder saber si aquesta deshumanització i construcció d'una societat desconnectada dels altres s'està gestant amb consciència o amb inconsciència, ens hem de fer algunes preguntes que aquest discurs mira de respondre. On ens condueix la gestió del temps i de la tecnologia que governa la nostra vida quotidiana? És evident que la nostra relació amb el temps va mutar amb l'aparició d'internet, perquè es va escurçar el temps que nosaltres esmercem per arribar a la informació. Va modificar la manera d'aprendre i de comprendre la realitat en un exercici sovint individual de recerca. La veritable transformació és la manera com capturem la informació i la relacionem. L'associem a tot l'univers de referents que constitueixen la visió del món, sempre en construcció, que fa el nostre cervell. Hi ha un factor fonamental, que és el nivell d'atenció i concentració per digerir-la. La dispersió davant del coneixement és un entrebanc que se suma al factor de velocitat amb què arribem a la informació que ens interessa. No únicament hi arribem abans a la informació, sense poder qüestionar-nos els recorreguts, sinó que hi arribem després de fer corriols cognitius no previstos i no relacionats. Anotem, doncs, aquestes dues alteracions del viatge quotidià del coneixement: velocitat i dispersió.
He volgut citar Josep Maria Espinàs en l'encapçalament d'aquest discurs i hi torno ara, perquè ell ens adverteix que si no som capaços d'associar allò que observem, no podem crear res de nou. La creativitat, deia Josep Maria Espinàs, la genera l'associació. I afegeix el filòsof Josep Maria Esquirol, reconèixer les juntures en què som dona força per crear-ne de noves. El pensament, com a creació simbòlica, és juntura poètica. Sobre les juntures en què ens trobem, se'n poden crear d'altres, a moda de plusvàlua, el que ell en diu plusvàlua creativa. I aquí és on les facilitats d'accés a la informació immediata, la generació d'algoritmes que faciliten sistemàticament només allò que ens interessa, limiten la nostra capacitat creativa. Ens ensopeguem sempre amb el món dels nostres interessos i, en conseqüència, rarament ens dediquem a observar el món que se n'allunya i, per tant, disminueix la creativitat al voltant del món que ens és aliè. Ara, en l'era de la intel·ligència artificial, en què la màquina fa les associacions i les connexions per nosaltres i les fa de manera creativa perquè ha estat entrenada per fer-ho, la tendència per treure'n rèdit econòmic per fer-ne un ús eficient ens acostarà més encara a l'especialització i al blindatge de l'ésser humà als seus objectius i no pas a l'observació generosa de la comunitat de la qual forma part. Allò que Habermas havia previst que podria fer l'esfera pública a través de la racionalitat comunicativa, amb la racionalitat digital s'allunya més encara. I això serà així. Si mirem enrere i analitzem on som i d'on venim en el consum compulsiu d'emocions i pulsions i en el triomf de l'espectacularització de la informació, res fa pensar que la dinàmica faci aquest gir en favor de la intel·ligència ètica. Tornarem més endavant sobre aquesta qüestió, però quedem-nos amb la percepció i l'experiència del temps. En aquest primer terç del segle XXI, com utilitzem el temps és la clau per entendre per què no podrem transferir adequadament el coneixement. Sostenim en aquest discurs que el factor més disruptiu de la transformació en la transferència del coneixement radica en l'experiència objectiva i subjectiva de l'ésser humà en relació al temps. En anglès, i m'ho comentava un company de l'acadèmia, què vol dir això del no temps? En anglès tenen una expressió que és el no time, no time at all, no time and no time at all. Què vol dir això? Immediatament, ràpidament. Vivim en l'era del no temps, de la immediatesa, perquè estem en la progressiva abolició de l'espera. En aquesta segona dècada del segle XXI, Amazon és segurament l'exemple més clar d'aquesta transformació vital que ens porta a l'estalvi de temps i a la progressiva desaparició de l'espera. Les conseqüències en el paisatge de l'activitat humana d'Amazon i totes les imitacions i aspiracions simbiòtiques que se'n deriven són encara incommensurables. Com Alec McGillie retrata en el seu assaig sobre l'activitat d'Amazon als Estats Units, la transformació en l'eix sociolaboral és devastadora. Amazon no es converteix en un gegant per cap altra cosa que per l'energia provinent de la incontrolable ànsia per reduir el temps que ens separa del que desitgem. La seva font de creixement és l'expressió més crua de l'era del no temps. I d'aquí una derivada, la relació de l'ésser humà amb l'entorn en el qual accedeix a la cobertura de les seves necessitats immediates ha canviat i, en conseqüència, també les seves habilitats de comunicar-se amb els altres i la freqüència amb què necessita fer-ho. L'ésser humà es relaciona quotidianament amb persones conegudes de l'entorn personal, professional, com estem fent ara, amb qui estableix codis comunicatius propis, fruits de la confiança, de les experiències compartides, dels vincles necessaris. Amb els entorns coneguts, l'ésser humà activa mecanismes diferents dels que empra quan els entorns són desconeguts. I distingim una comunicació de l'altra pel llenguatge no verbal, el cos, el to de la veu i les connotacions del llenguatge. Una de les derivades col·laterals d'aquesta vida facilitada en l'era digital se centra en la reducció progressiva de les nostres capacitats d'interpretació de l'ésser humà. Jo ara, per exemple, estic obligada a decodificar com esteu rebent aquest discurs. Estic obligada a mirar-vos i veure si us esteu adormint. El Sergi em va dir, no em miris perquè ja hauré desconnectat. Procuro no mirar-lo. Però és veritat que en la comunicació analògica, per la forma del vostre cos, per com esteu asseguts, per si esteu mirant, per si esteu seguint,
Jo puc saber si he d'anar més de pressa per estalviar-vos unes quantes pàgines i saltar-ne unes quantes, o si realment estic dient alguna cosa que us interessi. Digitalment, aquesta relació comunicativa canvia del tot. Una diferència fonamental de comunicar-nos analògicament o a través d'agents digitals és el control del procés comunicatiu. Quan entrem en una relació analògica inesperada, desconeguda, no tenim el control absolut sobre el principi i el final de la interacció. Necessitem negociació, encara que sigui no verbal, per poder encetar o finir una conversa. El dia a dia de la interacció humana és un aprenentatge comunicatiu constant per millorar les nostres capacitats d'aprendre del que ens és desconegut, per adaptar-nos-hi, per aconseguir que els processos comunicatius siguin satisfactoris. En canvi, en el món digital, aquesta confrontació entre el jo i l'altra persona desconeguda disminueix, perquè la interacció és sovint limitada. No la fem amb interacció directa i la podem condicionar en funció del nostre confort o desconfort immediat. Això ja ho deia Sigmund Bauman. Ens ho va advertir ja fa molts anys quan va començar a escriure sobre l'educació en aquesta societat líquida i es va alarmar més encara quan va començar a veure què passava amb les xarxes socials. La tria sistemàtica del nostre interlocutor i la nostra capacitat de barrar el pas ens acaba conduint a un entorn d'interessos i visions particulars que van disminuint la nostra mirada global. En el món analògic, tampoc podem aspirar a tenir-la del tot, aquesta visió global, però la interacció voluntària inevitable és més freqüent i desplega mecanismes d'aprenentatge d'allò que ens és desconegut. Quedem-nos, doncs, en l'àmbit de les xarxes socials, perquè el no temps és l'eix que ho determina tot. La immediatesa del que s'envia, es contesta, es replica, es comparteix i es difon, amb la voluntat que emissors identificables o anònims facin arribar a receptors identificables o anònims missatges que responen a finalitats que no sempre són identificables. No avorriré aquí amb dades dels milions d'interaccions i intercanvis de missatges a través de l'ús de les aplicacions en missatgeria instantània, perquè tinc aquí experts com l'Albert Cuesta, Enganyet, etc., que ho coneixen abastament. Però situem-nos, som 8.000 milions de persones al món i 4.760 milions de persones, més de la meitat, estan fent ús habitual de xarxes socials. WhatsApp té 2 bilions d'usuaris al món i la família d'aplicacions de Meta, que inclou Facebook, WhatsApp, Facebook Messenger i Instagram, acumulen 3,58 bilions d'usuaris. YouTube, 2,5 bilions. I WeChat, la xinesa, 1,3 bilions. Aquest ús generalitzat de les xarxes socials ens serveix per preguntar-nos com avança la informació a través de les xarxes socials en relació als mitjans tradicionals. I les dades aquí resulten preocupants, un pèl contradictòries, però preocupants. Segons l'enquesta Òmnibus de la Generalitat de Catalunya el 2022, la televisió continua sent el mitjà preferent per accedir a la informació, seguit de les xarxes socials, amb un 56%, la televisió amb un 78%, els mitjans digitals amb un 49%, després la ràdio amb un 42% i les webs dels diaris digitals amb un 31%. Aquestes dades coincideixen amb l'últim estudi que ha tret la Unió Europea, l'European Media Industry Outlook, que es va fer públic recentment i que no està incorporat en la versió impresa d'aquest discurs perquè, com que el vaig escriure fa temps, les coses van passant, diguéssim, però me'l revisava fa uns dies i la tendència de l'ús a les xarxes va increixent-ho. La premsa, i en això es coincideix en els estudis que citem més endavant, queda enrere sempre amb un 28%. En canvi, quan es pregunta a la ciutadania d'arreu del món a través d'estudis com el Digital News Report de l'Institut Reuters, la resposta és preocupant. La proporció de persones arreu dels mercats analitzats, que són 46 arreu del món, admeten que el punt d'accés a les notícies online és primer les xarxes socials que no pas les webs i les aplicacions dels mitjans de comunicació. Un 28% versus un 23%. I això va tombant progressivament, d'acord? Aquest és un canvi dràstic, perquè què afecta? La transmissió del coneixement, el temps que dediquem a consumir i el context en què es produeix aquest traspàs de la informació. I el context aquí és important. Aquests factors són determinants per facilitar o no la seva assimilació, la interconnexió de dades i la nostra creativitat i capacitat de forjar-nos un criteri. Quin rol juguen aquestes xarxes socials en l'accés i el destil·lat de la informació?
Doncs la primera qüestió és que si accedim a través de les xarxes socials a la informació com a primera via d'entrada, vol dir que les xarxes socials s'estan convertint en primera instància en el gatekeeper de la informació, en la porta d'entrada, en la selecció. La funció que encara ara els hi pressuposem als sumaris dels informatius tradicionals de televisió i ràdio o les portades dels diaris. Ara bé, hem de subratllar una primera diferència fonamental. Els motors de la intel·ligència artificial, i aquesta és la dada crítica, aplicats a cada usuari, a cadascun de nosaltres, envia les dades segons les nostres preferències de continguts i persones a qui nosaltres decidim seguir. Això què vol dir? Que allò que ens envien les xarxes a través de les quals entrem a la informació cada dia estan subratllant de manera sistemàtica els continguts que ens interessen i bandejant-ne de manera sistemàtica d'altres. Un cop més, l'experiència de rebuda d'informació i potencial coneixement de l'usuari està determinat d'acord amb allò que el sedueix, no amb allò que convindria que també conegués. Entrem aquí en la distinció entre interès públic i interès del públic. La distinció entre les necessitats informatives objectives i les necessitats informatives subjectives que afecten la deontologia en l'exercici del nostre ofici, el del periodisme, qüestió sobre la qual ha reflexionat el doctor Casassús, entre d'altres. Aquesta dicotomia, quan és l'algoritme qui tria, d'acord amb les dades subministrades pel mateix usuari, perquè recordem que som nosaltres mateixos que li diem les dades d'allò que ens interessa, fa que l'interès del públic, la subjectivitat, sempre acaba imposant-se, també per lògica de rendibilitat del sistema sobre l'interès públic. I això afecta ja més de la meitat de la població mundial, usuaris de les xarxes socials. Les dades ens diuen que la tendència és accedir a la informació via xarxes i no a través dels comptes propis del que n'anomenen legacy media. Afegim un altre fenomen clau en la transferència del coneixement, que són les funcions capgirades del procés comunicatiu. No anem dels fets a la interpretació, sinó de l'opinió als fets. Una conseqüència directa d'aquesta dinàmica d'entrada en els continguts informatius a través de les xarxes és que el procés lògic del consum informatiu queda alterat. Connectem amb els esdeveniments a través de comentaris, valoracions, petits inputs fragmentats, impactes interpretatius sobre els fets a través dels perfils que seguim. I, per tant, tot sovint, abans de conèixer el fet, abans de saber la informació o qualsevol informació elaborada per un mitjà periodístic, i arribem a través de l'opinió, de la interpretació dels fets que ens arriba a través de les xarxes. Així doncs, no ens ha de sorprendre que es detecti desconfiança en la informació que ens arriba a través de les xarxes socials, perquè el circuit pel qual hi hem accedit no ha respectat els temps que necessitem per conèixer els fets sense valoracions. Les xarxes generen una alteració de l'ordre funcional amb què la lògica periodística intenta encara mantenir l'aterratge cognitiu a les notícies. Amb dades del 2022, un 29% dels joves d'entre 18 i 29 anys als Estats Units s'informen amb regularitat a través de TikTok. Aquest percentatge en el grup d'edat d'entre els 30 i els 49 anys arriba al 10%. Quina peculiaritat té TikTok en relació a altres xarxes socials? La Marqueta s'està indignant. Tranquil·la, Rosa, sobreviurem. TikTok, amb més de 1.000 milions d'usuaris, té un motor de predicció que en 40 minuts de ser consumidor d'aquesta xarxa detecta amb precisió quins són els teus interessos. En 40 minuts. La lliscada del dit cada pocs segons, màxim 10, genera comportaments addictius i una dinàmica cognitiva que no és relacional, que és concatenada, perquè anem passant i... Sí? El Cuesta em dona la raó. Sí, això està passant. Subratllo això perquè si ens mirem el que ens passa en el nostre espai de comunicació, hi ha una derivada òbvia de tot això que estem explicant, que és que, en el nostre cas, la presència de la cultura i la llengua en nacions minoritzades com la nostra s'estan enfrontant a aquesta dinàmica de consum accelerat que prioritza l'allau d'inputs en altres llengües, d'altres cultures, i nosaltres no tenim massa instruments per combatre-la. La manca d'aliances estratègiques en el sector audiovisual poden accelerar la irrellevància del nostre espai cultural també en el ciberespai, com no s'ha cansat d'advertir des de fa anys l'estimat Josep Gifreu. Una excepció recent que hem de celebrar.
la feinada impulsada per la Fundació Puncat de manera transversal gràcies a la tenacitat de persones com en Genís Roca, l'Albert Cuestra, entre altres, que han aconseguit guanyar una batalla difícil pel nostre domini amb Google. Però aquest model de lluita en l'audiovisual no l'aconseguim implantar. En canvi, la progressiva pèrdua del pes dels mass media en benefici de les portes d'entrada a la informació a través de xarxes situa en el nostre espai de comunicació, el català, en un congost permanent. Aquesta apreciació dona per un altre discurs i ara no hi entraré, però això tinguem-ho molt present perquè això està passant ara d'una manera inevitable i no ens hem cansat de dir, si no hi ha una estratègia col·lectiva en aquest país a nivell de l'audiovisual que ajunti forces, això que estan intentant fer i que aconsegueixen en el cas de la Fundació Puncat, si no es fa en l'audiovisual, perdrem bous i esquelles. Tornem al creixement exponencial d'usuaris de les xarxes socials que impacta sobre la resta de mitjans. Us avorriria amb dades perquè n'hi ha moltíssimes i quan tingueu el text imprès ja ho veureu. Però el context de recepció, la transferència del contingut dels missatges, està directament afectada pel context en el que rebem les coses. Sabem que no és el mateix llegir un diari imprès que en format digital, perquè les nostres alertes d'hiperconnexió habituals, avisos de correus entrants, el que sigui, missatges de Telegram, fa que s'alteri la nostra decodificació. Aturem-nos en el temps que dediquem a les pàgines digitals per informar-nos. Les dades de Barlovento, en un estudi que sistemàtic donen les dades d'internet amb Comscore, revelen que malgrat que els dominis dels grups de comunicació privats, com Premsa Ibèrica, Tres Media, Prisa, Grup Godó, consten entre els 10 primers dels rànquings d'usuaris únics, el temps per persona i dia de consum en aquests dominis no arriba ni a un minut diari. Dels 121 minuts de mitjana de cada persona a Espanya que dedica a passejar-se per internet, un minut a través dels dominis informatius. En canvi, Facebook i Google, 23,6, 22,7. Aquesta és la realitat. I aquesta és la realitat que no podem defugir per entendre què està passant amb la informació. Més d'un 86% dels usuaris que accedeixen ho fan des de telèfons mòbils. I aquesta és l'altra qüestió que és rellevant en la transferència. No ho fem a través dels ordinadors, on el context de recepció pot ser millor, sinó que ho fem a través del mòbil. Això vol dir que ens estan arribant altres inputs de manera permanent. Permeteu-me una metàfora que crec que ens permet entendre bé què ens està passant. En dues dècades, en només dues dècades, hem canviat els binocles pel calidoscopi per formar-nos un criteri del que passa al món. Els binocles permeten observar l'horitzó del món fent focus en allò que ens interessa i obrint la mirada per obtenir una perspectiva global. El calidoscopi, en canvi, captura l'ull i el sotmet a l'impacte capriciós de mil formes i colors que es van bellugant en la retina fins a formar figures agradables a la vista. Som ara en l'era de la fascinació pel calidoscopi. D'una manera global i persistent, en les darreres dues dècades des del tomball de segle, es confirma una tendència progressiva d'accés a la informació a través del telèfon mòbil, des d'on la societat fa la primera connexió al calidoscopi de la realitat informada, via Facebook, YouTube, WhatsApp, Instagram, TikTok o el que sigui. Aquesta activitat genera, com comprovem en els estudis citats en el discurs imprès, desconfiança respecte a la informació consumida, falta de credibilitat i escepticisme. I aquí ens aturem un moment en una qüestió que va contribuint, jo us vaig dient factors que van sumant, En el Digital News Report d'aquest any mesuren l'índex de credibilitat i confiança en aquests 46 mercats d'arreu del món. Doncs la tendència és a la baixa. En aquest moment la mitjana està de credibilitat en el 42%, per sota del 50%. Espanya en el 32%. I a l'ENSEMS, quan creues aquestes dades amb les que revelen què en pensa la societat sobre la independència del criteri polític, aquesta dada et permet entendre per què les xarxes socials i altres vies d'accés a la informació es converteixen en valor refugi. A Espanya, només un 13% consideren que els mitjans informatius tradicionals són lliures de la influència política, percentatge idèntic a Itàlia i molt per sota els països nòrdics. No tinc les dades de Catalunya d'aquest mateix estudi, alguns us estareu preguntant, perquè el Reuters Institute fa estats. Fins que no tinguem un estat no figurarem en aquest estudi. Sap greu, Però és el que hi ha, de moment és el que hi ha. Però la dada que a mi em sembla més apassionant d'aquest últim anàlisi que ha fet Reuters és que tenim en construcció
una societat que voluntàriament ha decidit desinformar-se. I aquesta és una qüestió que no és que tinguem una bretxa digital, no és que tinguem un problema en què hi ha capes de la nostra societat més o menys informades, no, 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 no. Tenim una part de la societat que voluntàriament decideix rebutjar la informació. Aquest estudi diu que la mitjana a nivell mundial ha anat enfilant-se en els darrers 5 anys i ara se situa en el 38%. Això vol dir que 4 de cada 10 persones al món decideixen no informar-se. 4 de cada 10 decideixen no informar-se. I us preguntareu per què ho fan. Si teniu curiositat en saber què passa a Espanya del 2017 al 2022 el percentatge ha passat del 26 al 35%. Val? Aquí està el 35 ja. La població que evita informar-se, que decideix, escolta, jo no m'informo voluntàriament, per tant s'està construint aquesta societat que voluntàriament defuig la informació, ho fa per excés d'informació política, en un percentatge prou alt, perquè els afecta negativament l'estat d'ànim, és a dir, perquè l'individu que prioritza l'individu, que pensa en l'individu, que pensa en si mateix, pensa en el seu benestar i diu això em genera malestar. Ergo, no em vull informar, d'acord? Que és una derivada de la individualització del sistema. Perquè plou massa informació i els aclapara, que vindria a ser una variable del mateix, perquè no hi confien, perquè els condueix a discussions i la que em sembla més preocupant i que va increixent és perquè creuen que no poden fer res per resoldre-ho i els genera impotència. Què vol dir? Que hem perdut el sentit de comunitat. Perquè quan tu creus que no pots fer res, vol dir que tu no et consideres part de la xarxa que pot transformar la realitat. Radiografiem, doncs, el que queda de tot això que us he dit. D'entrada, continguts que s'escapen de l'interès particular de l'usuari tindran més dificultats per ser transferits perquè els motors de predicció ens donen directament allò que ens interessa i la resta ho discrimina. El temps dedicat a capbussar-nos en la informació i la manera com ho fem s'escurça, l'abolició de l'espera. El context en què accedim a la informació a través del telèfon mòbil via xarxes socials està condicionant la qualitat del procés comunicatiu perquè rebem missatges en trànsit o en situacions d'activitat múltiple, el que en diem tècnicament el covisionat, val? Fent dues, tres coses alhora, les que sigui. La lògica de funcionament davant de la informació desconeguda, que ens obliga a contactar primer amb els fets, assimilar-los, contrastar-los i després fer-nos la nostra pròpia interpretació i opinió, muta, es transforma. Per què? Perquè com que entrem a través de les xarxes, primer ens arriba l'opinió d'aquella qui seguim, d'aquella gent o d'aquell mitjà que està reproduint un comentari d'aquest o de l'altre. I després anem al fet. Per tant, s'han capgirat les funcions informatives. Cinquè factor, la generació constant i milionària d'impactes informatius i valoratius sobre el que passa, que és, entre d'altres, un dels factors que fa créixer el gruix de persones que rebutgen accedir a la informació. I un altre, que és estructural, que és la capacitat i habilitat comunicativa que està escurçant la manera com nosaltres aprenem a relacionar-nos amb el que és desconegut. Tot això que he dit no indica, en cap cas, rebuig el coneixement i a la informació específic. Som en la Casa del Coneixement, l'Institut d'Estudis Catalans, no us espanteu. No vol dir que la gent rebutgi la informació i el coneixement especialitzat, però sí que cada vegada, tal com funciona la dinàmica comunicativa, ens centrem en allò que ens interessa a nosaltres, allò que realment impacta sobre la nostra vida personal i professional i ens allunya progressivament de poder formar-nos una mirada col·lectiva. La tria volguda d'una mirada especialitzada i interessada. Estem enganxats a l'interès particular i desenganxats de l'interès col·lectiu. Era imprescindible contextualitzar-vos amb dades concretes al marc d'anàlisi del que proposa aquest discurs, perquè la transferència del coneixement ha de tenir ben present quines són les dinàmiques i els hàbits de consum informatius i els contextos de recepció en què el coneixement pot arribar a les persones. En aquesta era del no temps, de l'evolució progressiva de l'espera, de l'atenció reduïda a pocs minuts de cada entrada de captura informativa, l'interès per saber què passa al món disminueix i s'allunya dels interessos generals de la societat, mentre la intel·ligència artificial els facilita accedir de manera immediata i compulsiva només allò que realment forma part del seu univers.
La descoberta d'allò que no està en el nostre àmbit personal i professional resulta cada vegada més fortuïta. És paradoxal. En el moment de la història de la humanitat on tenim més facilitat per accedir a la informació, la tecnologia i la nostra relació amb el temps ens empeny únicament a conèixer i implicar-nos en allò que de manera natural interessa els nostres cervells, bé per interès professional o per lleure. En conseqüència, la tendència creixent a la creació de nínxols informatius on la rendibilitat dels mitjans i les xarxes radica en produir missatges que mantinguin satisfetes les audiències no s'aturarà pas. Efectivament, el cervell capturat pels impactes constants no té repòs i sense repòs l'associació de les dades i l'aportació del coneixement es fa extremadament difícil. Els mitjans tradicionals mantenen l'estructura aparent, el cos, però dins de les seves estructures navega una ànima que té poc a veure amb l'essència del que les havia sustentat. Cada matí trobem portades de diaris als quioscs, objectes periodístics altament complexes que seccionen la realitat, la prioritzen, en destaquen allò que consideren d'interès públic. Periòdicament encara ens servim dels informatius, radiofònics, televisius, però els seus cossos, l'aspecte de les seves composicions, de les programacions, busquen aportar la coherència global en el conjunt dels seus projectes, però el seu interior viu condicionat pel compte de resultats, la monetització dels continguts, que és el que acaba donant forma a les seves audiències. Aquesta disfunció entre el cos i l'ànima mediàtica ens indica que viurem encara una llarga transició en què els mitjans tradicionals cediran el terreny de la selecció informativa i l'establiment de l'agenda a les preferències de les seves audiències. Joaquim Maria Puyal, en el seu assaig Aignà Lumba, Reflexions sobre la societat i els mitjans, subratllava ja aleshores, el 2011, que en la televisió es cultivava un únic gènere, la dicció, i que s'havia desdibuixat el compromís de l'emissor i no s'havia fet gairebé res per la protecció del receptor. Puyal parla dels drets del coneixement previs a l'emissió de qualsevol missatge, dret a l'entreteniment, a la comprensió, a l'interès, a l'aval, a la diversitat, a la complementarietat, però en pocs anys els conceptes de programa i programació s'han capgirat com un mitjó. Continuen existint televisions lineals? Sí, però la manera com es construeixen està determinada pels seus objectius de reproducció no lineals, sinó a demanda, fragmentats, en xarxa i diferits. La seva concepció no té una lògica de transferència de coneixement basada en la complementarietat, en la diversitat ni en la comprensió. El consum de l'audiovisual a petició ho ha envaït i transformat tot, també els mitjans de comunicació tradicionals. Ara fa més d'una dècada, a l'Escola de Periodisme de la Universitat de Columbia intentaven preveure què passaria amb el periodisme quan les empreses tecnològiques haguessin pres el relleu. I l'apocalipsi que dibuixaven era que la premsa no podria marcar l'agenda amb redaccions mancades de recursos. La realitat, però, és bastant més dura, no només per l'ofici d'informar, sinó per la transferència del coneixement a la societat. La transformació en la manera de comunicar-nos, de viure, de sotmetre'ns als impactes efímers per distreure'ns, de no dedicar temps al que no ens és necessari, ha disminuït la necessitat social de compartir la realitat que no ens afecta. El que li toca assumir al periodisme i el que tocaria que la política es prengués molt seriosament, vistes i analitzades les tendències a nivell mundial, és que l'aïllament progressiu de l'ésser humà està generant una societat on el sentit de pertinença a la comunitat, propera o global, disminueix. Si es redueix el sentiment de pertinença, el periodisme compromès amb l'interès públic pot arribar a ser més residualitzat encara pel sistema econòmic. Si la informació és percebuda com una distracció, perquè l'hem convertit en espectacle, les fronteres entre informació i entreteniment es difuminaran més encara. Arribats a aquest punt, l'individu que haurà de triar entre veure una sèrie o mirar un programa periodístic que s'haurà construït i postproduït per seduir audiències més que no pas per informar-les, és possible que acabi triant veure la sèrie. Per què? Senzillament perquè la individualització, els personalismes i l'espectacle actuen en tots dos casos. L'eix de projecció se centra en el qui més que no pas en el què transmetem. I quan això passa, la prioritat sobre el contingut i el seu rigor s'afebleix. Per tant, la previsió de redaccions més petites i menys dotades, que ho són, creieu-me, ha disminuït un 30% la contractació a les empreses europees del sector en només 10 anys,
són més petites, menys dotades i més poblades de personalisme, la qual cosa ha rebaixat la importància del mitjà i el seu sentit de compromís col·lectiu amb la societat. En la generació del calidoscopi comunicatiu hi participen professionals vinculats a mitjans que cada dia treballen més per enfortir la seva marca personal, aprofundint la tendència a la individualització de l'ofici. Al llarg d'aquestes pàgines hem tintat amb matisos diferents els colors del paisatge que es deriva no de la informació i el coneixement, sinó del context comunicatiu i el temps que li dediquem i els canals a través del qual hi accedim. Per transferir la informació, els mitjans tradicionals posaven i posen l'accent en el missatge que s'ajusta a la conveniència del mitjà, la seva línia editorial, els seus recursos de producció i els seus interessos econòmics i ideològics. Però aquesta dinàmica, que no és necessàriament bona, també va cedint. El missatge ara deixa de ser el centre per convertir-se en la matèria que circula a velocitat incontrolada a través dels múltiples canals, sense que les persones que el reben tinguin temps, context adequat, consciència, necessitat o voluntat d'assimilar-los. S'ha capgirat la lògica del procés de comunicació. En l'era del no temps, la transferència del coneixement i la informació, imprescindible per armar el món d'esperit crític, no s'està produint ni amb qualitat ni amb quantitat de temps, perquè, per tot el que he exposat en el resum d'aquest discurs, el sistema de transmissió redueix la consciència de comunitat que ens hauria d'empènyer a treballar en benefici col·lectiu. Ens advertia Umberto Eco que correm el risc de ser una societat composta d'identitats individuals juxtaposades. Ell deia, cosa que em sembla un progrés, sense mediació de grup, cosa que em sembla un perill, deia Eco. Caldrà un pacte mundial per prioritzar la intel·ligència ètica per damunt de la intel·ligència productiva dins del món de les tecnologies de la informació per revertir aquest risc i preservar una consciència col·lectiva que contribueixi a abordar els grans reptes des del sentit de comunitat. Altrament, ens diluirem intel·lectualment en aquesta era del calidoscopi, que no sabrà pas preservar els vincles que ens han de permetre enxanxar-nos i treballar per sostenir-nos. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctora Terribas. A continuació, en nom de l'Institut, li farà el discurs de resposta el membre emèrit Josep Maria Casasús. És una mica més alta que jo ho veig, eh? Bé, gràcies, president Guillemet, presidenta Teresa Cabré, membres del Consell de Govern de la secció de Filosofia i Ciències Socials, presidents Pujol i Mas, família de Ribes, Mònica, amics, amigues, companys, col·legues. Bé, bon vespre a tothom. I és un bon vespre per què? Perquè ens ha convocat aquí, ens ha portat aquí, escoltar les paraules sempre serenes, sàvies, vehements, de vegades, però amables, de la Mònica Terribas. Moltes gràcies. Bé, diré una cosa. Intentant, això que diuen seré breu, no ho sé. Jo tinc calculat, jo ho dic perquè no s'espantin vostès, perquè realment el que interessava era escoltar-la amb ella, tinc calculat que són 10 minuts, posem-ne 3 més per les salutacions que he fet inicials. Bé, d'entrada haig de dir, esclar, no cal dir-ho, que és un honor, una responsabilitat, i per tant un compromís molt gran, aquest de fer un discurs de recepció de la doctora Mònica Terribas i Sala, professora titular a la Universitat Pompeu Fabra, periodista molt reconeguda i membre electe, com veieu, de la secció de Filosofia i Ciències Socials de l'Institut d'Estudis Catalans. És un honor, una responsabilitat, un privilegi que no em mereixo.
Per tant, un compromís que vaig acceptar molt de grat pel fet de concórrer a Mònica Terribas uns mèrits professionals i acadèmics evidents, sòlids, contrastats, indiscutibles. A més d'una participació personal d'ella, ferma, solidària i oberta en iniciatives de progrés col·lectiu, comunitari, patriòtic i cultural. I en particular perquè també concorren en ella unes valors humanes admirables arrelades en la consciència i en les seves conviccions. Exemplars, també pels alumnes. Mònica Terribas és una de les personalitats més completes i més competents en el món professional i en el món acadèmic de la comunicació social catalana. Ho és, certament, pel fet de conjuminar amb excel·lència els dos vessants pels quals estava impreparada, l'exercici del periodisme i la recerca i la docència universitàries. Com passa en altres àmbits de formació universitària professional, en sortida professional, equivalents, guardant totes les distàncies com és medicina, arquitectura o dret, també en comunicació, en periodisme, cal conjuminar les dues vertents, la pràctica i la investigació. Hauríem d'anar sempre de bracet en totes les professions. En la nostra no sempre és així, dissortadament. En el cas de Mònica Terribas, el perfil professional reeixit es conjumina amb una sòlida i acreditada dimensió acadèmica com a docent i com a investigadora. Llicenciada en Ciències de la Informació per la Universitat Autònoma de Barcelona, es va doctorar, com ja s'ha dit, en Filosofia l'any 1994 a la Universitat de Stirling, Escòcia, amb una tesi dirigida pel professor Philip Schlesinger, una autèntica autoritat mundial en els estudis sobre dimensió social i cultural dels continguts, sobretot audiovisuals. Si no recordo malament, la seva tesi abastava el tema de la televisió, identitat nacional i esfera pública, amb un incís especial, perquè era motivació per la qual la vas fer, una comparatística entre Escòcia i Catalunya des d'aquest punt de vista. Val a dir, si no s'hi heu fixat, que Mònica Terribas es va doctorar als 26 anys. Per tant, en ciències socials, diguem, i en periodisme, i en humanitat, sobretot, són pocs anys. En altres ciències, en 2 o 3 anys fan la tesi. Nosaltres hem de llegir molt, estudiar molt, contrastar molt, i per tant, portem molts anys. Però ella, als 26 anys, ja va fer-ho. Però és una prova, per tant, de la seva vocació ja primicera per la docència, per la recerca. Que als 26 anys fessis la tesi, doncs realment això demostra aquest interès. No ets una nouvinguda a l'acadèmia, sinó que ja als 26 anys ja veies aquesta possibilitat. Terribas es va incorporar com a professora associada de periodisme a la Pompeu Fabra l'any 1993 i és professora titular de carrera per concurs públic des del 2003. Participa en aquell centre des de fa 30 anys en grups competitius especialitzats en programes i projectes en els camps específics de les polítiques de comunicació i de la teoria de la comunicació. Ha exercit també de vicedegana dels estudis de periodisme de la Fabra. No dic de la Pompeu, que és el que diu tothom, jo crec que és la Fabra, no? O sigui, hem de fer-ho breu. Bé, remarco, és a dir, això mateix, que va ser vicedegana, demostra que, a més, accepta les càrregues de la gestió quan cal. Esperem que també l'Institut, o un o altre, també les assumeixi. Bé, sí, tenim una gran esperança en tu, amb el teu dinamisme. Remarco aquest vessant universitari de la trajectòria de la doctora Terribas pel fet que l'altre vessant, el professional, ja és ben conegut a causa de l'àmplia projecció pública que és consubstancial amb els mitjans audiovisuals, en els quals desplega ella un talent periodístic envigorit per la seva sòlida formació teòrica en matèria comunicacional. No és ara el cas d'esmentar el gran nombre de programes de televisió i també de ràdio en els quals ha intervingut exercint diverses posicions de responsabilitat. Cal remarcar només, si cal, la seva gran obra de periodisme d'autora més personal, l'informatiu antològic La nit al dia,
un espai que era intens, intencionat, d'unes dues hores diàries de duració, desplegat, a més, per tant, durant 6 anys a TV3. En aquell programa, de Ribes va conrear un model d'entrevista memorable, una obra ja clàssica en el periodisme interpretatiu català del nostre temps. És just també mencionar l'estil molt genuí de periodisme radiofònic que va singularitzar-la en la direcció durant 7 anys del programa El Matí de Catalunya Ràdio. En aquell mitjà va reeixir en l'exercici de l'acte professional més genuí i més essencial del periodisme, o de la informació d'actualitat pura i dura, un gènere molt difícil, més difícil que opinar. Aquell gènere allò va treballar amb una constant èmfasi ètic i amb un perseverant compromís social solidari. Mònica Terribas també va exercir de directora general de Televisió de Catalunya i va ser consellera delegada i editora del diari Ara. Està en possessió del Premi Nacional de Periodisme de la Generalitat de Catalunya, reconeixement otorgat en una de les primeres convocatòries d'aquesta distinció que va proposar, com sempre fa, un jurat independent dels partits polítics i de qualsevol altra institució. Bé, ara, actualment, Mònica Terribas treballa i fa recerca a Mediapro i ho fa en el desenvolupament de projectes documentals d'investigació social. Si no m'equivoco, és això. Bé, en el nucli del discurs que avui ens ha ofert, Mònica Terribas, entenc que hi destaquen, entre altres qüestions, la seva atenció experta sobre la dicotomia entre els conceptes interès públic i interès del públic. És una divisió fonamental entre dues dimensions d'una teoria del periodisme que ha estat focalitzada cada cop més en el fenomen cabdal de la recepció dels missatges per part del públic, per part de la gent. És una metodologia derivada del corrent universitari desplegat a Alemanya per l'Escola Constructivista de l'Estètica de la Recepció, dels professors Wolfenitzer i Robert Haus, deixebles de Gadamer, i també de la teoria empírica de la literatura d'un altre alemany, de Siegfried Schmidt. Uns i altres van aportar mètodes per a una anàlisi més completa de la realitat comunicativa, que és la que aplica a Mònica els seus treballs. Llavors, a l'alba dels anys 1980, quedaven superades en aquest camp del coneixement les posicions del funcionalisme nord-americà i de l'estructuralisme francès. Aquell constructivisme alemany havia avançat en paral·lel amb la nova retòrica de Perelman i amb l'anàlisi del discurs de Theun van Dijk, professor holandès, que va col·laborar un temps amb nosaltres a la Universitat Pompeu Fabra. En el discurs d'avui sobre la transferència del coneixement en l'era del nou temps, la professora Terribas ens ha ensenyat noves perspectives que deixen justament en evidència que aquells plantejaments que eren emergents fa 40 anys són ara obsolets o, si més no, insuficients. Convé recordar per això d'on venim, cosa que a vegades en les nostres tradicions periodístiques no es té en compte. Bé, queda però, vaig a dir ara, ben lluny de la meva intenció, caure en la temptació acadèmica temerària de respondre de forma competent a un treball de la solidesa científica especialitzada que té el discurs de la doctora Terribas que acabem d'escoltar. La meva intervenció recolza en unes modestes postil·les a l'atenta lectura que vaig fer ja del text i a unes breus reflexions personals derivades dels vincles que la matèria exposada per ella manté en camps d'una teoria dels esdeveniments, d'una banda, i de l'ètica i la deontologia professionals, de l'altra, que també m'han ocupat en la meva pràctica de recerca i de docència abans de dedicar-me de ple a la periodística dels autors i dels gèneres redaccionals, dels quals, com saben, faig cada dia transferència o coneixement en el diari Ara. Mònica Terribas aporta, entre altres virtuts acadèmiques, l'esperit crític potenciat entre nosaltres des de fa més de 20 anys per Manuel Castells, en la línia dels postulats de Jonathan Creire, autors que han alertat sobre les conseqüències de la digitalització i d'un oligopoli d'empreses en què les persones hem esdevingut simples productes. També ens alerten sobre el creixement d'un nou individualisme estructural
Noció que el professor català Castells comparteix amb el professor italià Umberto Eco, també citat per Terribas. Una conseqüència que cal evitar i combatre, no cal dir, és, com remarca Terribas, la incapacitat de fer sobreviure una esfera pública i l'erosió sistemàtica de la democràcia. La desinformació ens condueix a la deshumanització, ha afirmat Terribas. I es fa una pregunta radical que en el seu discurs ha volgut respondre i ha reeixit a fer-ho. És aquesta. On ens condueix la gestió del temps i de la tecnologia que governa la nostra vida quotidiana? Terribas fa bé de recordar-nos que la nostra relació amb el temps va mutar amb l'aparició d'internet l'any 1983. Internet va escurçar el temps que esmercem per arribar a la informació i va modificar la manera de prendre i de comprendre la realitat en un exercici sovint individual de recerca. Internet ha anat esbrossant el camí d'accés a allò que ens interessa. Vivim un temps, també diu ella, d'accés immediat a l'objectiu de la recerca individual, és a dir, sense necessitat de recórrer a mons flanquejats d'aquella informació anhelada o necessària. La presència de la cultura i la llengua de nacions minoritàries com la nostra s'enfronta a aquesta dinàmica de consum accelerat sense instruments per combatre-la, afirma amb encert Terribas. Són constatacions les seves que enllacen amb les del doctor Josep Gifreu, a qui ell esmenta, sobre les conseqüències d'aquests fenòmens quan ell fa uns 20 anys ja ens advertia que, cito textualment, Gifreu, la manca d'aliances estratègiques en el sector audiovisual entre tots els sectors pot accelerar la irrellevància del nostre espai cultural també en el ciberespai. La mateixa Mònica Terribas ha tractat aquesta qüestió en un article publicat, que ha esmentat el doctor Guillemet, en l'últim número, més novell, de la revista catalana de Ciències Socials, Catalan Social and Science Review, editada per la secció de Filosofia i Ciències Socials del nostre institut. En aquesta mateixa línia de reflexió acadèmica, recolzada en un exercici professional acreditat, el doctor Joaquim Maria Puyal ha estat esmentat per Terribas en aquest discurs amb una citació escaient. Deia ell, en la televisió actual s'ha desdibuixat el compromís de l'emissor i no s'ha fet gairebé res per a la protecció del receptor. Per aquesta raó, Puyal reivindica, com ha dit Terribas, els drets dels espectadors al coneixement, el coneixement entès en un sentit ampli. Els raonaments relacionats amb la distinció entre els conceptes anomenats interès públic i interès del públic, als quals m'he referit abans i també ella, porten la doctora Terribas a apuntar un altre problema derivat d'aquesta noció, la de l'interès del públic. Tal com ella ha assenyalat, per fer la dissecció d'aquesta idea, hem d'anar a raure a una altra dicotomia operativa, la formulada pel professor finès Hal Nordenstrand, que és la basada en la distinció que pot ser kantiana o després marxista entre les necessitats informatives objectives, allò que el públic ha de saber, i les necessitats informatives subjectives, és a dir, allò que el públic vol saber. Escatir, valorar, prioritzar, compensar, fondre, combinar i, en definitiva, fer compatibles aquestes dues menes de necessitat és un repte professional que afecta tanmateix a l'ètica en la comunicació i a la deontologia de l'ofici de periodista. De manera coherent i conseqüent amb aquests raonaments, amb la seva formació i amb les seves conviccions, Mònica Terribas ens formula en el seu discurs exposat avui una conclusió que mereix ser atesa amb diligència i profunditat. És una conclusió que deriva de l'advertiment d'Umberto Eco, abans esmentat, quan ens deia Eco que correm el risc de ser una societat composta d'identitats individuals juxtaposades, cosa que sembla un progrés, diu ell, i sense mediació de grup, cosa que ens sembla un perill, acaba dient ell. La professora Terribas conclou a partir d'aquesta asseveració que caldrà un pacte mundial per prioritzar la intel·ligència ètica per damunt de la intel·ligència productiva i ara de la intel·ligència artificial. De fet, l'artificial és una intel·ligència productiva. Dins del món de les tecnologies de la informació,
per revertir aquest risc i preservar una consciència col·lectiva que contribueix a abordar els grans reptes des del sentit de comunitat. Ha estat molt grat i profitós escoltar el discurs de la professora Mònica Terribas. No tant la meva resposta, segurament, tanmateix, ho sento. Per mi, però, haig de dir que ha estat també un honor immerescut, un plaer i una responsabilitat ben grata, ja ho he dit al començament, que és la d'acceptar la invitació, que era tot un repte acadèmic, d'atrevir-me a preparar una intervenció ajustada a aquest gènere tan peculiar que les acadèmies anomenem discurs de resposta. El discurs de recepció de Mònica Terribas ha estat una lliçó magistral. És de justícia que clogui la meva intervenció afirmant que la sessió d'avui, més enllà del que representa un acte solemne de recepció acadèmica, és també un acte de justícia entranyable i de merescut reconeixement a una periodista i professora d'excel·lència indiscutible. Mònica, siguis benvinguda a l'Institut d'Estudis Catalans. Felicitats. Moltes gràcies. Moltes gràcies, doctor Casasús. Felicitació novament a la Mònica Terribas. Abans d'acabar, deixi'm fer un parell de comentaris que se m'acudien durant la sessió. En tot cas, ara sortirem, tindrem aquí al damunt de la taula el text del discurs, una bona lectura per quan cadascú s'hi vegi en cor, perquè ella ens ha fet una bona introducció al tema, però és un text, no ha de ser d'altra manera, és un text que s'ha de poder llegir, disfrutar, etc. I després baixarem a baix i compartirem doncs, l'amistat i la d'això. Però deixi'm fer dos comentaris. Primer, aquest diàleg intel·lectual que s'ha produït aquest vespre entre la Mònica Terribas i en Josep Maria Casasús, és a dir, entre una recent incorporada a l'Institut i un veterà membre emèrit que devia entrar a l'Institut als anys 80, probablement, jo crec que representa, presidenta, molt el moment actual de l'Institut. L'Institut en aquest moment estan passant dues coses, que són molt riques les dues. Primera, hem fet voluntàriament, des de les seccions, una política de rejoveniment i de paritat. I aquí tenim una prova. Mònica Terribas és una persona d'una edat que la gent no solia entrar a l'Institut gaire sovint. Val? Hem fet aquesta política. I per tant, a la nostra secció, a més, en els darrers anys, hi ha hagut una gran entrada de gent jove. Per què? Perquè ens hem anat jubilant. Alguns hem arribat als 70 i hem passat a ser emèrits. Val? En aquesta taula som tres. Ell no, ell és actiu, ell és numerari. L'Andreu Domingos, ell acaba d'arribar a aquesta edat daurada que som als 70. Dit això, per tant, l'altre fenomen quin és? Que els emèrits cada cop tenim més bona salut. Jo abans he dit som 28 a la secció, 28 numeraris, entre els quals jo ja no m'hi conto, i en Xavier Besalú des de fa dos dies o 15 dies tampoc. No sé quants emèrits som molts. Periòdicament hem d'assistir a la pèrdua d'algun company com recentment ha passat, no? Però en tot cas el nombre és ampli. I aleshores s'està produint un diàleg generacional molt enriquidor. Jo crec que la diguem-ne conversa que de fet s'ha produït, perquè s'han llegit, s'han comentat, etc., és molt significatiu d'això. I l'altra segona cosa, jo crec que en la figura de la Mònica hi ha una qualitat, hi ha una actitud que ens ha de caracteritzar a tots de manera personal, de manera nacional, de manera democràtica, de manera científica, i que està reflectit en una paraula que jo sempre veig quan estic aquí assegut. Aquí dalt hi ha una pintura d'en Ferran García Sevilla, una obra molt singular, però hi ha una paraula que destaca i que jo sempre me la miro quan estic aquí assegut, que tampoc és tan sovint. Coratge. Per tant, jo acabaria amb aquesta paraula. Coratge, bona nit i podem sortir.